La col·lecció Vera Luna està treballada tota amb una cooperativa de la Índia, que és una cooperativa que es diu Handicraft, val? Que fa molts anys que col·labora amb Intermón i amb altres ONGs. Val? Llavors és una cooperativa que treballen les dones i llavors tenen resolts tot el tema dels drets laborals, les instal·lacions, tot això. O sigui que ells treballen de manera dignament, eh? Vull dir, és tota la roba, forma part de tot el comerç just. Intermón el que fa és que treballa amb cooperatives que estan organitzades elles mateixes, però que el treballar amb comerç just, val? Els preus de venda de les peces que es produeixen i el no haver intermediaris entremig fa que ells puguin cobrar cadascú un sou molt més ajustat a la realitat que ells viuen i no sota els límits que a vegades es troben altres empreses. La majoria de la roba està treballada amb cotó orgànic, que és un cotó que no està, o sigui, que en el camp no hi ha ni herbicides ni pesticides, val? És orgànic, té un tacte molt agradable. Llavors es fa roba de nen, de senyor i de senyora. I ara tenim la novetat que ens ha arribat fa molt poquet i és això d'home hi ha samarretes i polos, de nen hi ha samarretes amb aquests motius que aquest any la novetat són motius de fruites i de verdures i està inspirada la col·lecció amb això. I de senyora hi ha també samarretes d'estiu, pantalons i unes bruses i unes camises també de dormir molt xules. Potser algú ho troba una miqueta més car, però una mica més car en relació amb aquestes grans botigues, que esclar, a vegades els preus estan molt rebentats, no? I sempre has de pensar a costa d'aquesta, hi ha aquest preu tan barat amb les peces. No és exageradament car, és una miqueta més car, però tampoc comparat amb altres coses que pots trobar per aquí és molt més car. Hi ha complements, hi ha mocadors, i hi ha bolsos i moneders, i bueno, llavors el disseny d'això sempre ens ajuda la Judit Mascó i altres dissenyadores de moda que una mica doncs, ajuden a fer el disseny perquè s'adapti més a l'estil europeu. Hi ha una targeta de les botigues d'Intermón, que no és una targeta que acumuli punts, sinó que és una targeta que cada cop que vens aquí les passa per la caixa, i llavors cada mes se t'envia un correu a casa i hi ha diferents promocions. Un mes pot haver promocions de descomptes amb cafè, amb alimentació, un altre mes hi ha descomptes amb roba, un altre mes doncs, amb productes de la llar, i doncs, cada mes hi ha descomptes diferents. Cada any tenim una parada a la plaça Vella, que és un dia que hi ha diferents actes i es fan coses amb els infants, hi ha algun concert i allà doncs, les botigues de comerç just de Terrassa i altres ONGs que treballen amb comerç just, doncs hi ha un dia que es fa una festa a la plaça Vella i allà es poden veure i comprar tots els productes.